Plou i fa sol, les bruixes es pentinen. Plou i fa sol, les bruixes porten dol. Ai... Això del confinament, mare meva. Ai, sort que estem aquí al Museu de la Pagesia ja i podem començar a fer alguna cosa, perquè, noi, tot el dia allà en el mas, això és un avorriment ja no m'aguanten a casa. Ei, hombre, què? Què, com va això? Tots a caseta, no? Esteu ja avorrits? Barbuts com jo ja, també? Ai, teniu ganes de sortir, oi? Doncs mira, encara no podem, però bé, estem aquí al Museu de la Pagesia a punt de fer aquesta visita guiada. Sí, online, m'han explicat. Això és una mica complicat. Escolteu, aneu venint, Aneu venint que aquí, us espero aquí, al Museu de la Pagesia. Seguiu aquí l'Instagram del Museu de la Pagesia, que comencem ara mateix. Estic esperant que vingueu. No tinc ni idea de com va això, ja us ho dic ara, no tinc ni idea de com va això, perquè jo tot aquest món digital, tot això no en tinc ni idea, ja veieu, jo sóc un home de pagès i tradicional, molt tradicional, i a mi aquestes eines, la veritat, no estic molt al cas de com va tot això. Però m'han dit que haig d'esperar, que això és com una mena de reunió, però que no veuré ningú, però que tots sereu a casa vostra. Així doncs, espero que vingueu. Ja em faran el senyal, aviam si esteu tots o no esteu tots. Però heu de començar a venir, però ja. Ja. Què penseu? Ja tinc barba d'esperar ja, Així que hem de començar aquí la visita i començar ben aviat. Veieu aquí al museu que han començat a netejar-ho tot, està tot maco, està preciós, està preparat per començar aviat a començar ja a rebre visites, home, que tenim ganes tots de poder ja moure'ns pel carrer i de poder fer de tot, sí? Us sembla que comencem ja? Us sembla bé? Doncs mireu, primer de tot us haig de dir que seguiu el perfil d'Instagram del Museu de la Pagesia i també, sobretot, una cosa molt important, han fet nou el web del Museu de la Pagesia, que és museudelapagesia.cat. És nou de trinca i allà trobareu totes les informacions, tots els tallers que al final de la visita us explicaré. I a més, seguiu els hashtags, que allà ho trobareu al Museu de la Pagesia, en el web. Trobareu tots els hashtags, que és allò que heu de posar en les vostres comunicacions, i així tot crea xarxa i així tot es vincula, m'han dit. Ja veieu que sóc molt modern jo. Bé, doncs, què? Comencem? Sí? Em voleu acompanyar? Doncs farem aquesta visiteta teatralitzada pel Museu de la Pagesia, aquesta visita guiada, i us explicaré coses que potser no sabeu. Potser sí, però no les sabreu de la manera que ho explicarem. Som-hi! Vinga, cap aquí! Aquí farem un moviment així enrere. I veieu, miraré de no ensopegar, Aquí entrem, estem a la planta 0 del Museu de la Pagesia, on veieu aquí un carro fantàstic i aquí una cosa molt important, que és el riu. Estem parlant dels orígens de Castellbisbal. Doncs, amics, una cosa molt important que heu de saber, aquí està el riu, ja ho veieu, mireu, el riu Llobregat i aquí el pont del Diable. I ara aquí us explicaré una cosa molt important. Primer de tot heu de saber que Castellbisbal no es deia així sempre. Al principi dels temps que se sàpiga es deia Benviure. I heu de saber que fa molts i molts anys la gent de Benviure doncs vivia per aquí, treballava de pagès, treballaven caçant, però va passar una cosa molt important i decisiva, i és que fa uns 2000 anys hi havia un dimoni, el dimoni, que anava i venia fent malvestats pel riu, a la riba del riu, i heu de saber que coincidia amb que en lloc d'aquest pont tan maco que hi havia aquí, hi havia una passera de fusta a la qual una velleta que vivia a la banda de Martorell, del que llavors era Martorell, que ni es deia així, doncs creuava cada dia aquesta passera amb el seu canti per agafar aigua d'aquí de la banda de Benviure. La cosa va passar que un dia el dimoni, amb una de les seves malifetes, va provocar una gran avinguda d'aigua que va fer desaparèixer totalment aquella passera. La velleta, a l'arribar, el dia següent a la riba, es va trobar la passera destrossada amb el riu crescudíssim i no podia passar de cap manera. I la velleta va dir: "Ai, Déu meu! Ai, Déu meu! Ai, Déu meu!" Ho va dir 3 vegades. El dimoni es va molestar perquè, clar, això de dir Déu meu el va molestar molt i va dir: "Deixa de dir que són tonteries! Què passa, vella?" I la velleta, pobra, va dir:
Ai, Déu meu, és que jo cada dia travesso la passera amb el canti per agafar aigua. Aquí a la riba, aquí a la font, aquí de prop de Benviure. I ara no puc passar, i ara què faré sense poder agafar aigua? Llavors el dimoni, que era molt viu, va dir-li: Ah, vella! Tinc una idea genial! Jo, de la nit al dia, et construiré un pont preciós, impressionant! I només dic que em quedaré amb la primera ànima del primer que passi pel pont. pensant que, com era la vella que de bon matí creuava aquella passera, doncs seria l'ànima de la vella que es quedaria. La qüestió és que el dimoni tota la nit s'hi va posar i va fer un pont magnífic, com veieu, un pont ara que està una mica així, sembla estratet i tot, però en aquella època era el Novamàs. Doncs bé, va fer un pont preciós i quan estava destrossat i a punta d'alba, doncs s'acosta la velleta amb el seu canti, patim, patxam. I quan arriba a la riba, de la banda de Martorell, el dimoni li diu: Ah, vella, què et sembla aquest pont que t'he bastit? I la vella va respondre: Ah, és prou maco, és prou bonic, sí que m'agrada, sí, aquest pont. I llavors el dimoni va dir: Ah, doncs vella, vinga, doncs perquè has de complir allò que has promès. Em quedaré l'ànima del primer que passi pel pont. La vella, que agafa el seu canti, patim, patam, i just abans de posar el peu damunt del pont, va abocar el canti a terra i en va sortir, fum, un gat que esperitat va creuar tot el riu, un gat negre que feia miau, miau, miau. El dimoni es va quedar esparverat, perquè el pacte és que es quedaria l'ànima del primer que passés pel pont i no va ser la vella la que va començar a posar un peu, sinó que va creuar un gat, així que el dimoni es va haver de quedar l'ànima d'aquell gat i avergonyidíssim, va mirar la cara de la vella, que es va fer un panxó de riure. Així el dimoni va aprendre que el dimoni en tot cas n'ha de saber més per vell que per dimoni, i aquella vella li va passar la mà per la cara, així que el dimoni, avergonyidíssim, va fugir d'aquella escena i se'n va anar corrents a amagar-se als boscos de Benviure. La seva sorpresa va ser que els habitants de Benviure d'aquella època, en lloc de tenir por, al veure'l tan avergonyit, pobret, que no sabia ni on posar-se, doncs el van acollir, el van cuidar, li van fer confiança i es va començar a sentir bé. La sorpresa va ser que, en lloc del dimoni crear allà una malvestat terrible, doncs el que va fer va tenir una idea. En agraïment a aquells habitants de Benviure que l'havien ajudat en aquell moment de tanta vergonya, el que va fer va ser tenyir tot el terme d'una terra argilosa i vermella, de tal manera que la gent que treballés i que visqués a Benviure li quedarien les potes roges. I d'aquesta manera el dimoni identificaria molt ràpidament qui eren els seus amics i diferenciar-los de tota la resta de la riba de Llobregat, que no eren els seus amics. Per tant, continuaria fent bestieses amunt i avall del riu, però sempre que veia algú amb les potes roges, el respectaria i el tindria compte amb ell. Així doncs, senyors i senyores, sabeu per què els castellbisbalencs i castellbisbalenques us anomenen potes rojos i potes roges. Així doncs és perquè el dimoni, d'alguna manera, en agraïment a les vostres cures que vau tenir amb ell, doncs va tenyir tot el terreny d'aquesta terra argilosa i, per tant, tots els que hi fangàveu i treballàveu, doncs teniu les potes roges. Vet aquí! Doncs vet aquí com vosaltres sou potes rojos i potes roges. Jo no, perquè jo m'he rentat abans de venir aquí, que us penseu? Jo no les tinc perquè me les he rentat, no és que siguin de sèrie, sinó perquè de bon matí soc netet i m'he rentat. Una cosa que us haig de dir és que veieu amb aquesta barba, que això no esteu acostumats a veure'm amb barba. Ja veieu, barba que em surt ja canes i tot. Doncs heu de saber que amb tot aquest confinament, i em sembla que no sóc l'únic, això sembla la setmana dels barbuts, o més aviat els 2 mesos dels barbuts. Així doncs un dia d'aquests m'afaitaré, però de moment, com que encara haig d'estar al mas, doncs encara estic amb la barba. Què hi farem? Bé, doncs, què fem? Continuem amb la visita? Sembla que sí, no? Sí, diuen que sí. Ja esteu tots o no? Sí, esteu tots aquí. Em diuen que sí, que hi ha força gent. Això em sembla molt bé. Doncs apa, és una mica estrany això, d'aquesta visita virtual tots junts, però està molt bé. Som-hi doncs, seguiu-me. On vas? Cap aquí, home, cap aquí.
Mira, una cosa important que has de saber en aquesta sala, és la sala dels mercats, de comprar i vendre. Heu de saber que a Castellbisbal, com a molts altres llocs, era molt habitual doncs, els productes que es conreaven aquí vendre'ls a mercat, i així doncs els castellbisbalencs anaven sovint a Sabadell, Terrassa, a vendre els seus productes i d'aquesta manera doncs, poder fer una economia una mica més productiva. D'aquesta manera vendrien les seves coses i compraven d'altres el que necessitaven per viure. Així doncs, acompanyin-me perquè és evident que l'origen de Castellbisbal està molt unit a la terra, al riu, i veureu com moltes de les coses que explicarem té a veure amb aquest origen, malgrat avui dia cada cop s'hi dedica menys al món de la pagesia, perquè és molt dur i molt sofert. Jo és que ja m'ho estic repensant ja. Però bé, la qüestió és que és important que sapigueu d'on veniu. Així doncs, va, seguiu-me, va, som-hi! Anirem per aquí, tornem aquí al rebedor, veiem aquí, mira la Puri i la Sònia! Saludeu, saludeu que us veuen! No es podria fer res sense elles, ja us ho dic. Doncs apa, som-hi! Anirem pujant, caminant enrere com els crancs, molt bé, i tirarem amunt al primer pis. Un primer pis on començarem a explicar bastantes cosetes que heu de tenir present. Molt bé, l'ascensor, que sapigueu que ja està arreglat, va haver una època que no estava, però ara sembla que sí, Jo no l'utilitzo mai perquè a mi, ja us dic que aquestes eines, aquestes coses, a mi no m'acaben d'agradar, però és molt útil per la gent que no es pot moure bé, Apa, veniu. Molt bé. Aquí tenim la part de la terra, el clima i l'aigua, una cosa que hem explicat moltíssim, aquí hi ha la llegenda dels potarrojos i potarroges que hem explicat, i una mica la vinculació de Castellbisbal i de ben viure abans amb tot el que és l'aigua, la terra i el clima, evidentment, com a bon lloc de pagesos. Veniu, acompanyeu-me. Doncs bé. Epala, on vas? Para. Bé, doncs, com dèiem, si veieu aquí, primer comencem pel riu. El riu, amb aquest pont magnífic, heu de saber que Llobregat era un riu de grans avingudes. Gràcies a aquesta afluència de l'aigua, doncs hi ha aquestes crescudes contínues i constants, i que aquest riu sempre porta molts de sediments, doncs ha fet crear més avall del riu el delta del Llobregat, i alhora també que tota la terra que banyava el riu sempre fos molt rica en sediments. Per tant, d'aquesta manera, tot el que és els cultius sempre va tenir una producció molt generosa i molt bona, com després veurem. Primer van començar a conrear ben bé a la riba del riu, per després ja començar a fer-ho a d'altres llocs i amb altres tipus de conreus. Però era tan rica l'aigua que en aquella època el que era el cultiu d'arbres fruiters, per exemple, a la riba del riu, doncs era molt profusa i que fins i tot va arribar a canviar el nom de Castellbisbal. I això ho veurem ara. Ha sigut una sorpresa, això, Poca gent ho sabrà, que va haver uns anys en què van canviar el nom de la ciutat, de la vila. Doncs mireu, primer de tot ens hem de posar, un cop hem dit del riu i de les avingudes, actualment ara, doncs ja fa uns anys, hi ha uns embassaments i això fa que controlen aquestes avingudes del riu i alhora també, malauradament, doncs molts de sediments que portaria el riu queden frenats en aquests embassaments i per això, riu avall, hi ha problemes de regressió de la terra pel mar perquè no arriben prou sediments, això és una cosa important. Alhora que l'aigua freàtica també ha baixat també molt degut a l'aparició també de la indústria, que entre que no porta prou aigua al riu i que la indústria ha agafat molta aigua del subsol, cada cop els pous que hi havia, els pous artesians, tot això, doncs cada cop l'aigua està més al fons, i ja les bombes d'aigua i cada cop ja deixen de poder posar aigua. Doncs bé, dintre d'això, Castellbisbal, com molts dels pobles de Catalunya, però sobretot els que estan a la vora dels rius, doncs és un poble evidentment de vida pagesa. Aquí tenim molts de cultius que explicarem al llarg de la visita que tenen a veure amb els rius i més amunt, un cop ja estem a prop de la vila dalt de tot, doncs té a veure amb altre tipus de conreu que no necessiten una aigua constant i profunda. Doncs bé, mireu, primer de tot, una cosa important que ens van portar els grecs i els romans va ser el cultiu de l'olivera. El cultiu de l'olivera, si t'acostes, fixa't, company, acosta't aquí, el cultiu de l'olivera el van introduir els grecs, i s'apreciava molt l'oli que se n'extreia
Després el cultiu de l'olivera va decaure a l'edat mitjana perquè el greix animal una miqueta va agafar el protagonisme. Però tot i així, després l'oli d'oliva amb el refinament gastronòmic va tornar a reincorporar-se a la nostra dieta. La virtut del cultiu de l'olivera és que es necessiten poques cures, tot i que se n'han de tenir, però és un arbre realment bastant sofert. Costa't, mira, fixa't aquí. Aquí s'ha de tenir en compte llaurar una sèrie de moments a l'any, podar també, fertilitzar i fer el remei, però poca cosa més. Amb això ja gairebé ho tenien, i amb això podien comercialitzar l'oli amunt i avall, per exemple, de l'imperi romà i també per consum propi, i més endavant ja per consum propi directament. Segueix-me, que això continua! Mare de Déu, vinga, som-hi! Amic, mira, aquí arribem a una cosa molt important, el cultiu del cereal. Abans del principi, quan parlàvem de la història aquella de ben viure, del dimoni, estem parlant de fa 2000 anys, doncs una de les coses que realment feien, com a tot arreu, era una societat molt caçadora i recol·lectora. Però a poc, com veiem aquí, que encara fins no fa molt, com veieu, doncs encara s'hi caçaven espècies que hi havia al voltant d'aquí del terme. Però va començar a anar-se substituint o complementar la caça amb la recol·lecció i també amb el cultiu. I el cultiu, aquí tenim el cultiu del cereal. Company, mira, gira, aquí molt bé. Cultiu de cereal, que això ja ho diu, que ja és una cosa des d'antic, des de les poblacions humanes que es comencen a establir en els llocs, comencen a haver cultiu de cereal, que era una base absoluta, era una base de l'alimentació. Què faríem sense el cereal, sense el blat, sense el sègol? Mare de Déu, no podríem fer res. D'aquí se'n feia el pa i se'n feien moltes de coses que complementaven la dieta i alhora servia també per comerciar i poder anar a mercat, com diem, a vendre i després a comprar coses que necessitaven. Doncs mira, actualment, aquí ho diu, més del 50% de les necessitats mundials en proteïnes són satisfetes a partir de cereals. Així que imagineu-vos com d'important és això, i això ho trobeu aquí al Museu de la Pagesia, que si veieu, aquí tenim tot d'elements propis de l'època per poder llaurar i per poder garballar. Aquí tenim, per exemple, si gires aquí, company, el treballador de la terra. Tot aquí tens unes eines, com per exemple l'arpiot, el magall, i tens totes les eines que es feien servir, la fanga, per poder, el càvec, per poder realment treballar la terra. I aquí veieu una miqueta amb aquestes fotografies antigues, una mica com era el procés, si vas passant a poc, com era el procés aquí del cultiu del cereal. Que aquí veus tractors, però quan es feia amb tracció animal, mare, això ens costava molt, els avis estaven esllomats estaven. No estaven per bromes, D'aquí que la gent de camp sempre han sigut ferrenys i sempre han tingut un caràcter ben fort, Això és important. Però per sintetitzar els joves que em vegin, perquè els grans ja ho sabeu i us semblarà poca cosa, però els joves per saber una miqueta la història. Jo us diré més o menys com era el procés això de cultivar. No us penseu que el cereal surt del rebost on obriu la porta i allà trobeu un pot amb farina. No! Primer de tot s'havia de cavar la terra, fer un solc ben profund, a mà o ajudat d'alguna bèstia que es tirés l'arada o finalment amb tractors. Però primer de tot s'havia de fer el forat. Després es sembrava, xas. Després s'havia de tapar un vas. Després s'havia de tapar aquell solc. Després s'havia d'esperar que plogués una mica, tampoc molt perquè no és bo, però una mica sí. Plovia. Després esperar que sortissin els brots. I d'aquests brots que no vagin creixent. Després s'ha d'esperar que creixin i que es vagin assecant. I després es sega. I un cop es sega tot, es posava tot a dintre s'havia d'ensecar i s'havia de posar coll. I pobres amb tot aquell sac, portar-los molt bé. I després d'allò s'havia de realment de moldre aquell gra. Es triava el gra de la palla i finalment el gra quedava allà i començava a passar-hi la pedra de molí perquè quedés farina i d'allà s'ensecava i d'allà es comerciava o es feia per consum propi. Veieu quina feinada, perquè després us mengeu un entrepà, I després digueu, aquest entrepà, jo no em ve de posar entrepà. Sabeu el que costa això? Res de deixar-se el menjar a taula, El menjar es menja tot, Això sobretot, no feu de llepafils. Vinga, doncs, acompanyeu-me. I ara que estem anant aquí, trobem allò que us he dit,
els fruiters, l'horta, una altra de les coses importants. Els fruiters i l'horta era preeminentment de la riba del riu. Per què? Perquè necessitaven molt consum d'aigua que donava la part freàtica, diguem, el subriu que passa per dintre de la terra, i que llavors aquí realment tant l'horta com els fruiters podien xuclar molta aigua que la necessiten, perquè són ja elements ja de polpa, una cosa polposa. Mireu si realment a Benviure o Castellbisbal va tenir tant èxit als arbres fruiters que fixa't, va haver uns anys que va ser la producció tan important als Arenys, a la riba del riu, que durant la Guerra Civil el nom de Castellbisbal va ser substituït pel de fruiters. Es deia fruiters, ho enteneu? Imagineu-vos quina producció realment de fruiters hi havia. Doncs bé, heu de saber que a l'inici, quan es van començar a cultivar els fruiters i l'horta, no era molt apreciat, sobretot els arbres fruiters polposos i la verdura, i etc. Espinacs, espàrrecs, etc. i enciams. No era gaire apreciat perquè ho relacionaven amb una mica de mal de panxa. Sí, mal de panxa, però bé, ho menjaven perquè tampoc creieu que els hi sobrava molt i era una mica de complement de l'alimentació. Però després ja van començar a veure que no, que això era important a nivell de nutricional i per tant van començar una producció i també a comercialitzar-ho. Això és important. Aquí veieu una mica les feines del camp pel que fa als diferents cultius, com hem dit, vinya, olivera, cereals, doncs veieu una miqueta les cures que s'havia de tenir a la terra, Fes fred, fes calor, fes una primavera, encara que troni o caigui calamarsa. Sempre tothom aquí ben atent, el calamarsa esperem que no caigui perquè fa molt mal. Doncs veieu una mica les cures que havien de tenir, perquè tot anés bé. Ja veieu que si l'esport de risc que alguns practiqueu és broma comparat amb el que és l'esport de risc de fer de pagès. Ai, Déu meu, quin fart de patir que ens fem. Encara no sé com en continuem fent-ho. Deu ser que ens agrada molt estar a prop de la terra i que creixin coses. És que poèticament em poso una miqueta així. Ai, és que m'agrada molt realment, és una cosa molt bonica. Vinga, veniu cap aquí. Aquí veus un munt de coses. Ai, aquí arribem a una part que també va ser molt bona però va ser molt perillosa. I és el cultiu de la vinya. Des de temps antic, ja veieu que els romans, sobretot, eren molt aficionats al tema del vi, i no només ells, però bé, heu de saber també que el fet de tenir el pont del Diable, aquest que hem parlat abans, formava part del pont del Diable d'una artèria principalíssima de l'imperi romà, la Via Augusta, que creuava tot el que és la costa avall i es ramificava per tot el que era Ibèria, Espanya, Doncs bé, aquesta via servia, com que està molt a prop d'aquí, realment de com això que teniu avui dia, que són com autopistes on es podia comercialitzar molt ràpidament, i en aquella època molts dels productes de Castellbisbal, de Benviure en aquella època, s'exportaven arreu de l'imperi romà, i s'han trobat tines i càntirs de vi d'aquella època d'aquí a punts recòndits de l'imperi romà, actualment a Europa o Àsia Menor. Doncs mireu, el cultiu de la vinya, que es feia aquí amb bancals, aquí ben a la part alta d'aquí de Castellbisbal, doncs heu de saber que va ser un cultiu que es va popularitzar bastant, així en feixes, molt bé. Però va passar una cosa, ai, vine cap aquí, vine cap aquí, ves mirant tot això, perquè a finals del segle XIX es va veure afectat aquest cultiu de la vinya, que tothom estava tan tranquil i sembla que la cosa anava molt bé, tot i que s'havia de tenir cura també de la vinya, però tothom estava una mica tranquil i esperançat. Doncs a finals del XIX va haver una plaga, la filoxera! La filoxera! Un bitxet, una papalloneta, terrible, que el que feia era menjar-se aquests peus de vinya i fer-los malbé i assecar-los de tal manera que anava matant tot el que era el cultiu de la vinya, però a més d'una manera, no tot, era una mena de ruleta russa. Ara aquest camp sí, el del costat no, però el de l'altre sí. La gent estava desesperada fins que va haver algú que se li va acudir de pensar què passava a Amèrica, I a Amèrica doncs resulta que no passava res. Així doncs que van pensar,
les vinyes que hi havia a Amèrica són les vinyes antigues que havien portat des d'aquí d'Europa. Doncs llavors van pensar que aquella vinya antiga no es veuria afectada per la fil·loxera, així que van agafar els peus de cep d'allà d'Amèrica i els van portar aquí i els van empeltar amb els d'aquí, de tal manera que van veure aviam si allò podia anar bé, i sí, va anar molt bé. El bitxet, la fil·loxera, això no li va agradar gens, i en quan va haver aquella empeltació d'un amb l'altre, doncs no li va agradar i va desaparèixer el problema. Però clar, això avui dia, potser en 2 setmanes o en un mes ho podríem tenir ja, però resulta que en aquella època la cosa anava més lenta. En tot aquest procés de pensar aviam què es podia fer fins a arribar a la conclusió del tema d'Amèrica, dels ceps americans, i portar-los aquí, doncs va trigar bastant. I això va portar a la ruïna de moltes famílies, molts avantpassats vostres. I això ho dic mig plorant i mig rient, però és que perquè ara no hi pensem ningú, però heu de saber que allò va ser una gran desgràcia. Ho dic perquè això del confinament ara i això d'aquest virus que hi ha hagut, doncs escolta, i s'ha endut molta gent i això és terrible. Però també us dic que el tema aquell de la fil·loxera, ho dic perquè no us penseu que això només ha passat ara, doncs han passat grans desgràcies, I us dic una altra cosa, amb tot plegat, que us he explicat, amb tantes dureses i tantes dificultats i tantes plagues, estem aquí de miracle, Mare de Déu. Així doncs, confiança, hem d'estar a pensar que tot anirà bé i que encara que hem tingut petites desgràcies properes i que hi ha hagut moltes dificultats i hem perdut feines i de tot, l'espècie humana sempre se n'ha sortit i n'hem de poder sortir i hem d'actuar amb intel·ligència, com es va fer amb el tema de la fil·loxera, pensar com es pot fer i de quina manera per poder tirar endavant. Això els pagesos ho sabem bé, i si alguna cosa us vull transmetre és aquesta confiança i il·lusió en què sempre si ens reinventem i pensem bé, probablement podem trobar la manera de fer-ho. Ja acabo de la cosa seriosa. Continuem! Vinga, som-hi! La conserva del menjar, això és molt important, perquè els menjars, clar, això és com ara que feu menjar de sobres, el poseu a la nevera i si no passa al congelador i etc. Però en aquella època, antigament, que no hi havia res d'això, havia de trobar la manera de poder conservar els aliments. Aquí us dic una mica, aquí teniu que les tècniques de conservació sobretot tenen com a objectiu evitar que els aliments siguin atacats pels microorganismes, i llavors d'aquesta manera es posava el macerat amb vinagre i oli, la sal també s'utilitzava molt la conservació de peix i carn, el bullit amb sucre ha estat molt difosa, no badis, aquí, per la preparació de melmelades i compotes, l'assecat d'alguns elements, com el bacallà, etc., o les figues seques, la fruita per l'obtenció de figues seques, les orellanes, etc., són maneres de poder conservar els aliments durant molt de temps, perquè, evidentment, no es podia llançar els aliments així com així, llavors miraven de conservar-los quan es tenien per poder-los consumir després, perquè potser vindria l'hivern i no tindríem prou menjar i així doncs s'anava acumulant per tenir menjar preparat, una mica o prepreparat, per diverses estacions de l'any. Som llestos tots els humans, vinga, som-hi, anem al segon pis! Acompanyeu-me, aviam, pujant aquestes escales. Molt bé! Hi ha molta gent o què que ens segueix? Sí! Així m'agrada i tinc moltes ganes de veure-us ja físicament, i no d'aquesta manera que estic parlant amb una mena... Què és això? Una mena de què? Això és una mena de càmera, un quadrat? Va, jo no entenc res. Va, som-hi! Aquí seguim i arribem a una cosa important, que és una mica l'estructura familiar tradicional pagesa, per dir-ho així. És una estructura familiar tradicional també que té a veure amb tot el que hi havia, per exemple, a Europa a diferents èpoques. Una estructura que a l'època antiga i fins no fa molt anava al voltant d'una cosa, que era el mas, el mas, la masia. És l'estructura familiar al voltant de la masia, on tothom tenia unes tasques a fer, totes relacionades amb la feina del camp i en ajudar-se els uns als altres. Doncs mireu, una cosa important és que, clar, en una família doncs hi havia els caps de família, pare o mare, els fills, hi havia els avis, tot. I això és molt important, tots allà ajudant a casa. I tradicionalment hi havia unes tasques que tradicionalment cada gènere, cada rol agafava... Què és això? Hola? Sí. Què és això? Com estàs? Vai, mira'l, sei que el dic que fas. Hola.
Hombre, Ai, noi, què tal? com- Com va això? Com mos hem de veure? Me cago en l'orba. Com mos hem de veure aquí per l'internet este? Poca feina farem així, noi. Oh, ja veig que estàs aquí envoltat, que tens aquí al darrere, noi. Home, pues arbre i naturalesa, no com tu, que estàs aquí tancat dins del telèfon. És que aquí estem a fase 0,5. I tu? Home, nosaltres aquí ja han passat no sé quantes fases estem, a la segona o la tercera que em sé jo. Jo no he deixat de treballar, fill meu, que el pagès ja ho saps, que mos ha tocat fer de tot igualment, eh? Ni una, ni dos, ni tres. Mare de Déu. Doncs estava parlant de l'estructura familiar, però ara que em veig aquí amb aquesta imatge, veig una barba molt gran. Xaic, però si quasi no et coneixo, ja t'he sentit abans que dies que tenies les potes ben rentades, però la cara no sé si te l'has rentat, noi? Me cago en l'orba. Què és això? No tinc mirall a casa. Pues bueno, ja està bé. A veure si això que quan a la fase està obrint la barberia, que et fotin una repassada, fill meu. Si no, no et coneixerem. Si no, ho farem la fals, una de dos. Xaic. Oco, Bona feina esta teua a la sombra, Bé, doncs mira, m'han trucat aquí perquè expliqui una mica el que és el Museu de la Pagesia i una mica com vivia la gent en aquella època, tu, que hi ha gent que es veu que no ho té clar. Bueno, home, ja és bonic això, ja és bonic el que expliques. Ara, a veure quan ens trobem de veritat i em pagues l'esmorzar que em deus, Això ja en parlarem, Això ja en parlarem. Veus, això també us vaig a dir que és molt tradicional, això, Això de que ja home, ara és l'hora de l'esmorzar, a mi m'agarres a bona hora. Ja he fet la feina i ara comença a fer calor per a fer res. M'he fotut una sardina de casco en un pimentó rostit. Vaya cosa bona. I un traguet de vi. Mira, he pensat en tu. Carai, sí que et cuides, Ja em podies convidar tu també amb això. Sí, bueno, baixa quan vulguis, que feina, ja veràs si en tenim de feina per a fer. Bueno, quan vulguis o quan pugui, perquè no sé si em deixaran. Bueno, tu agarra el carro i cap avall. M'han dit que has d'explicar una cosa que feu en el Cosau aquesta tarda. Bueno, home, nosaltres també volem estar aquí, no podrem estar en el 4L, però vindrem perquè a les 9 de la nit farem un concert en directe per tota la gent d'aquí de Castellbisbal i la gent que vulgui ficar-se, que no ho entenc molt bé com va això. És com tu que algú de les tecnologies estes, per l'internet a les 9 estarem allí a la casa de tots vostès. I qui sereu? Tu i qui més? Home, no. Quico Celio, lo noi, lo Mut de Ferreries, lo senyor, bueno, Jaumet, lo senyor Bertomeu, o sigui, estem los sis que anem al 4L, los sis, ara, separats, separats, que això... Separats de distància. Sí, i en les mascarilles molt les vam traure per al concert, però ara quan cantem i això, mascarilla ficada, pop, i tornes a ficar-te, que va com va això. Però a veure que hem preparat unes cançons molt boniques, especialment per a la festa d'aquí de la pagesia. Però això és magnífic, avui a les 9 del vespre. Sí, senyor. Això serà... Si no m'han enganyat, és així. Fantàstic, però això vol dir que ja haurem acabat les feines del camp i ja podem fer ja xalar? Home, si tu no començaràs avui de fer res de les feines del camp, diu, me cago en l'orba. A les 9 tots sopats ja. Ja tinc gent que me les fa. Ah, mira, que bonic això. A les 9, a les 8 i mitja, tots sopats. I a les 9 a la feina. Molt bé, doncs allà hi serem, noi? Vinga, pues, a veure si és veritat i que mos poguéssim fotre una abraçada de veritat quan poguéssim, Galderic. Vale? En tinc moltes ganes. Vinga, avant, xiquet. Una abraçada i ja sabeu, a Salut les 9 tothom aquí, per sentir Quico el Celi, el noi i el Mut de Ferreries. Adéu! Gràcies, fill meu. Que vagi bé, adiós. Adéu, noi, adéu. Adéu. I continuem. Que fantàstic aquí, el noi, El noi heu de saber que és una persona molt estimada meva de les Terres de l'Ebre, que juntament amb els seus amics, Quico el Celi, el noi, el Mut de Ferreries i tots els seus músics, són gent estimadíssima per mi, que fa molts anys que ens coneixem i intercanviem experiències i tenim grans trobades, una persona molt estimada. Heu de saber que la seva música és una música, com estem parlant, arrelada a la terra. I és la música representativa. Ells representen gairebé el que és les Terres de l'Ebre. Unes terres que així que puguem sortir d'aquí, d'aquesta desescalada, que ens permeti moure'ns, no heu de deixar de visitar les Terres de l'Ebre amb gent preciosa i amb un paisatge espectacular. No us ho perdeu. Avui a les 9, aquí mateix, en aquest Instagram Live del Museu de la Pagesia, no us ho perdeu, a les 9, Quico el Celio, el noi i el Mut de Ferreries. Una abraçada molt gran a ells, que els estimo molt. I nosaltres continuem, perquè ja estem arribant una mica a la recta final. Com vas amb la recta final? Doncs bé, seguim. Ja sabem on estàvem? Doncs sí,
els masos, l'estructura familiar. Hi havia uns rols que cadascú ocupava i habitualment l'home doncs, és el que sortia a treballar al camp, les dones estaven a casa preparant-ho tot, també preparant menjars, també ajudant els homes en el camp, els avis sempre atents, que potser ja físicament no podien estar fent les tasques, però eren font de saviesa i sabidoria, inclús ara. Per tant, ara, atenció, respecteu molt i molt i molt a tothom, evidentment. El pare, la mare, els germans, els avis, i vull fer esment especialment amb els avis perquè són gent que potser a vegades ara per els anys que tenen no poden físicament fer moltes coses, però els heu d'escoltar molt perquè ells saben tot. En recordeu-vos el que us vaig dir? El dimoni sap més per vell que per dimoni. I els avis no són pas el dimoni, però per els anys que tenen en saben molt. Per tant, escolteu molt bé els seus ensenyaments, els seus consells, les seves opinions, perquè ens poden servir moltíssim. I gràcies a això, els avis aconsellaven al pare, a la mare, una mica com organitzar tot, perquè ells tenien la saviesa, l'experiència passada. Doncs bé, això no vol dir que ara estem dient que aquest és el model familiar que hem de perpetuar, no? La cosa ha canviat molt, per sort, i encara ha de canviar més. Aquesta estructura familiar ha canviat moltíssim, i ara el que és important és que les famílies, siguin com siguin, ja siguin monoparentals, monomarentals, ja sigui amb avis, sense avis, amb fills, sense fills, etc. Tots ens hem de respectar molt i no ajudem l'un a l'altre. Hem de col·laborar. Col·laborem. Tots tenim aquestes tasques, tots ens les repartim i ens ajudem i col·laborem mútuament per tirar endavant aquest projecte. Aquesta és la idea, és molt senzilla. Així que res dels nois joves d'estar així esperant que algú pari la taula i algú es faci el llit. No! Comenceu a col·laborar, que no sou els reis, no sou els emperadors. Formeu part d'una família i cadascú fa les tasques de casa. Apreneu a cordar-vos les sabates, apreneu a fer-vos el llit, a recollir l'habitació i a col·laborar a la casa en allò que ja podeu fer per edat. Tingueu present, no feu que la mare ho faci tot, no deixeu que el pare ho faci tot, i això és molt important, d'acord? Vinga, va, continuem, perquè hi ha una cosa que hem de pensar, que és que quan en tota aquesta època de gran feina us he explicat moltes coses molt feixugues. La feina, que si el clima, que si ve una riuada i s'ho endú tot. Ai, Déu meu, però va arribar un moment en què quan començaven les coses a anar una mica bé, va aparèixer una cosa, que és el lleure, que és l'oci. La cosa no comença a aparèixer el lleure i l'oci si en una societat encara no està molt generalitzat el benestar. Això ho tingueu clar. Això no vol dir que en el moment que apareix l'oci i el lleure ja tot sigui una massa d'oli, no? Però veieu que comencen a aparèixer aficions, jocs, música, per poder compartir en societat. I apareixen, doncs, per exemple, les societats corals, apareixen les joguines per jugar al carrer, apareixen els jocs, apareixen també el teatre d'aficionats, apareixen moltes de coses que fa que podem començar a realment a socialitzar-nos tots i no estar només pendent del camp. Ja ho estaven, però comencen a aparèixer tots aquests elements que permetien una mica el gaudi i el poder, l'oci i el poder gaudir també una mica en societat d'alguna afició. En aquest cas, doncs aquí tenim aquesta imatge molt bonica d'aquí del cant del lleure. Veieu aquí, i aquí la coral, l'agrícola de Castellbisbal a principis del segle XX, amb aquestes barretines, mireu que cofolls estan, i que bé que devien cantar! Rosa, rosa, llum de la meva vida. Bé, ho feien molt millor que jo, ja us ho puc dir. Va, continuem, que acabem. Aquí, en aquesta estructura familiar al voltant del mas, de la masia, doncs veieu que un dels moments en què realment es trobava tothom era l'hora de sopar. L'hora de sopar, hi havia tele en aquella època, i com a molt podia haver una mica una ràdio de cadena, és una ràdio molt precària, uns inicis de la ràdio, com a molt, i generalment era allò com podien parlar tothom. Per què? Doncs perquè els pares de bon matí es llevaven super d'hora, molt d'hora, i anaven a treballar, i els fills quan es llevaven doncs ja hi havia poca gent a casa, i els que anaven a treballar fora al camp, pare o mare, doncs no tornaven a casa fins al vespre. Així doncs, l'hora de sopar era el moment que es podia reunir tothom, podien parlar una miqueta. Allò que diu, fill, explica'm alguna cosa, i a vegades els fills dieu, però no res, no t'explico res. Doncs, oi, expliqueu alguna cosa, home,
perquè el pare, la mare, l'avi i l'àvia volen saber de vosaltres, home, que si no tothom va a la seva, és el moment de parlar, deixeu la tele, deixeu aquells aparells que feu servir, aquesta mena de cosa que li diuen mòbils, que està molt bé, que està molt bé, però s'ha de saber utilitzar, i no tota hora, home, que sou molt pesats, parleu una miqueta, home. Ai, Déu meu, és difícil treure's, com si us troquessin un queixal a vegades. Doncs bé, era el moment que podíem parlar, i el moment on podien llegir, amb algun llum d'oli, amb l'espelma, amb la llum que feia la llar de foc, i dibuixar o escriure. Mireu si és difícil, Si avui dia a vegades no ens equipem amb llum, imagineu-vos amb la poca llum que hi havia com per procurar, epa, això sí que és llum, però en aquella època no n'hi havia. Així doncs, mira que estem acabant. I estic molt content d'haver fet aquesta connexió, Aquí tenim el que us deia, dels avis, aquí darrere ho teniu. Aquí els avis, la figura dels avis, com d'important era i és la figura dels avis. Aquí m'hi posaré molt, I això és una cosa important que tinguem present, que els avis sempre són font de consell i de saviesa. Que si aquí hi hagués el noi, ja veuries tu què em diria? Em diria que sí. Em diria que sí, que això és molt important. Ja veuràs que el concert m'ho diran. Nois, senyors, senyora, noies, avis, àvies, moltes gràcies per haver vingut, per haver-nos seguit en aquesta visita teatralitzada aquí al Museu de la Pagesia. Us acabo de connectar online, que es diu avui dia, però tinc moltes ganes de veure-us, moltes ganes d'abraçar-vos. Desitjo que tots estigueu bé, de salut. Cuideu-vos molt, si us plau. Distància, sigueu prudents, no feu res que no hàgiu de fer i el que hagueu de fer, feu amb prudència. I sobretot, tingueu present que a partir de les 12, al nou web del Museu de la Pagesia penjaran 2 tallers perquè, a més, són amb llenguatge de signes i subtitulat, per fer, al matí, i després penjaran 3 tallers a la tarda, perquè en total a les 5 de la tarda, perquè així tingueu molta feina a fer des de casa. Recordeu, ara a les 12 penjaran 2 tallers per fer a casa, al web del museuDeLaPagesia.cat, i que aquests són subtitulats, amb llengua de signes, i després a les 5 de la tarda en penjaran 3 més per poder fer a casa. Així doncs, estigueu entretinguts, gaudiu, sapigueu gaudir de les poques coses que es poden fer i de les petites grans coses que es poden fer. No deixeu d'estimar-vos, no deixeu d'estar tranquils, tingueu confiança i sobretot penseu que molt aviat ens tornarem a trobar. Adéu-siau!